situació és una fotografia feta a Mostar l'any 93 en el soterrani d'un edifici que havia estat reconvertit en hospital en plena guerra, i és aquest retrat de l'Anrae Fixa que estava agonitzant a l'hospital després de que una granada impactés en el seu apartament i la ferís amb la metralla, però sobretot amb les hemorràgies internes que havia patit per culpa de l'ona expansiva. Sandra Balcells és fotoperiodista, nascuda a Barcelona fa 40 anys, ha treballat a zones en conflicte com Palestina o Haití, però gran part de la seva carrera l'ha dedicat al llarg conflicte dels Balcans. Vaig arribar per primera vegada a Iugoslàvia a l'estiu del 1991. Jo tenia 25 anys i era el meu primer contacte amb la guerra. I recordo que vaig fer 2 fotogrames només perquè em vaig sentir una mica que intimidava, no? Durant 10 anys viatjo al país d'una manera obsessiva, buscant respostes i fotografiant els drames de centenars de persones. Vaig començar, per una banda, a fer un llibre que recollís aquests 10 anys de fotografia i per una altra vaig començar a imaginar un projecte que em feia molta il·lusió i era, un cop acabades totes les guerres, retrobar algunes de les persones que jo havia fotografiat durant els conflictes. I d'aquí va néixer el documental Retrats de l'ànima, que és aquest procés de retrobada i de radiografiar la situació actual de Iugoslàvia a través de 6 víctimes del conflicte. I have more. Yes. Per mi és molt important tenir temps suficient per entendre una mica la història que vaig a cobrir, tenir temps per documentar-me i, sobretot, un cop estic sobre el terreny, tenir temps de viure-ho, compartir-ho. يا حبيبتي يا أمي أنت الغالية أنت تحت قدميك. Un dels moments potser que recordo més vívidament i que crec que em va afectar molt, perquè feia molt poc que jo havia arribat a Iugoslàvia, perquè era molt jove, perquè era inexperta, va ser trobar-me amb el primer mort. Potser en aquells moments em vaig plantejar que o sortia del cotxe o no tenia massa sentit treballar en una situació com aquesta. Per tant, és un moment, jo crec que em vaig posar a prova per veure si era capaç de fotografiar aquell tipus d'escenes. Amb sorprenent facilitat, les fotografies m'estan conduint fins a les persones i fins a les seves vides. Jo soc fotògrafa perquè soc curiosa i soc inquieta. Jo no vaig a aquests llocs només a fer fotos, sinó que la fotografia és l'excusa, o el periodisme és l'excusa, per anar a situacions que a mi m'interessen molt o que m'apassionen o em criden l'atenció. Per què serveix la meva feina? Jo crec que en primer lloc ha de servir per un mateix. Em serveix a mi per no quedar-me inactiva, indiferent davant de situacions que em preocupen. És veritat que sempre pensem o tenim la il·lusió que allò pot tenir una certa repercussió. Però també és cert que a mesura que van passant els anys et dones compte que aquesta possible repercussió és molt petita, però hi és. تحاصرني مرايا الروح وأنا أرحل مني إليه تحاصرني مرايا الروح وأنا أرحل مني إليه ومن فضاء